Cap al tard, d'Apel·les mestres. En la branca d'un pollanc, vora l'estany, quan s'adorm la llum del dia, desgranava el rossinyol, primer de l'any, sa exquisida melodia. Quantes tardes passejant al caure el sol, te'n recordes, vida mia? Hem callat per escoltar el rossinyol, el meu mestre de poesia. Quina calma més augusta, fins al cor sos batecs s'esmortuïa. Com vibrava la cançó, sota el cel d'or, on el sol es despedia. Fins l'estrella de la tarda, lentament, lentament feia sa via, desitjosa de no perdre un sol accent de l'excelsa melodia. Què cantava el rossinyol, que son cantar terra i cel tot emmudia? Què cantava, que sentint-lo ens vam besar? Te'n recordes, vida mia? Heu escoltat Cap al tard, d'Apel·les mestres.